Un venedor de tebeos s'espanta les mosques en un suburbi industrial. «23 anys, metro 63, 71 quilos, pressió arterial màxima 10, mínima 14, 84 pulsacions per minut, de grup sanguini A, RH positiu. Bardissa cremada, dominis del monstre, folla tramuntana, les figures tomba, escales tallades, llampecs a deshores, a sota les voltes un carro s'enfonsa, les heures marcides per l'aigua sospiren, la boira s'arrela colgant l'horitzó. Princeses ferides de tendres mentides, d'una àliga roja que ses ales gronxa, girant en penombra, captaires de brossa, formant cercaviles i processons tristes, gemeguen alarma i els savis no gosen mirar cara a cara la maledicció. Els frares a missa demanen consol, perdonen pecats i reneguen del gran humorista que els mira amb cara de mussol. Desferres humanes, la plaga arrossega, els gossos udolen salmòdies de guerra, l'oracle anuncia una nit eterna, Castell a les fosques el rei abandona, cavalls sense brida per boscos de cendra, coronen estigmes de desolació. Els frares a missa demanen consol, perdonen pecats i reneguen del gran humorista que els mira amb cara de mussol.